Hem passat un moment en el que, amb una acceleració del canvi, hem vist que conceptes que des d'un punt de vista de la governança tenien una aparició molt sobtada i molt forta i molt profunda, que és tot el tema de la responsabilitat social corporativa, amb una gran acceleració i un canvi, això ha deixat pas a urgència, i a la urgència solidària. És a dir, ja no estem tan vetllant per la funció de la responsabilitat social del món empresarial, sinó que aquesta responsabilitat s'aplica en termes d'urgència i de solidaritat en uns conflictes que afecten àmpliament moltes zones del país i a molts segments de la nostra societat. El primer que hem de fer és saber com podem concretar aquestes solucions. I això és evident que només es pot fer com des de la nostra empresa l'estem intentant fer. És a dir, amb gestió, amb coneixement, amb innovació. Això vol dir rigor científic, rigor tècnic, capacitat de gestió i una última cosa importantíssima, que són les aliances. Avui no es pot prendre cap decisió que no sigui amb col·laboració, que no sigui amb cooperació, que no sigui amb diàleg. La participació públic-privada és essencial. Si no, no ens en sortirem. I, per tant, des del públic, el que sí es necessita és governança, és institucionalitat. Per tant, nosaltres, les empreses, tenim aquesta obligació d'establir aquest compromís amb els diferents grups de relació. I aquest compromís nosaltres li hem vingut a dir, i alguns articulistes també li ho han dit, i tu mateix, Miquel, també ho has dit alguna vegada, és el que podem anomenar contracte social. L'acció social no pot estar fora de les empreses. No ho pots passar amb una fundació, perquè si no, la fundació fa una cosa i l'empresa fa una altra. L'acció social ha d'anar directament lligada al que és la teva empresa, al que és la teva activitat, al que són les persones del teu territori. Venim d'un món on aquest capital social i aquest capital natural a moltes organitzacions i concretament a les empreses li sortia gratis. I anem cap a un món en els propers anys on el capital social i el capital natural serà molt costós. I estem justament en el mig, fent aquest trànsit, aquesta mena de canvi de paradigma. Per què? Perquè ens hem adonat justament que els impactes de les empreses no només generen riquesa, sinó que poden també tenir conseqüències negatives tant en les comunitats locals com en les societats, com també en l'àmbit, en el medi natural. Ara mateix estem patint una triple fractura. Jo diria que és una fractura d'ordre social, dels humans entre nosaltres, una segona fractura, que seria la fractura ecològica dels humans amb la natura, i una tercera fractura, que jo diria que és la fractura espiritual, la dels humans amb nosaltres mateixos. Aquestes tres fractures ja no les podrem guarir si les abordem cadascuna per separat, sinó que estan relacionades de manera inseparable, i això ens obliga a les persones que esteu exercint el lideratge el que jo anomeno un cert pensament sistèmic. El debat que hi ha en relació a tota la qüestió de l'ecologisme, de la crisi climàtica, i que aquí també hi ha dues maneres de veure-ho. Uns aboguen o diuen que per lluitar contra aquesta crisi climàtica hi ha d'haver un decreixement, i altres que diuen que és possible una lluita contra la crisi climàtica sense afectar la prosperitat. Llavors, aquí quina visió hauríem de tenir en relació a això? L'acció de l'economia capitalista ha provocat una degeneració de la biosfera. Podríem desenvolupar una economia regeneracionista, i això aquí no s'incorpora el concepte de creixement, sinó el concepte de desacoblament. Un podria dir, fent broma, si es poden fer truites sense ous. Semblaria que és impossible, però evidentment models d'economia circular i d'energia renovable ho permetrien fer en alguna mesura. O som capaços de desacoblar aquest mal ús dels recursos, o no ens quedarà més remei que gestionar les molles de pa. Necessitem fer aquesta transició verda ràpida, però si ho fem molt ràpid ens podem trobar que el cost de la sostenibilitat per molts ciutadans, com va passar amb les armilles grogues a França, provoqui un rebuig.